xiquetes Candela Cedeño Sánchez i Lourdes López Estreder seran enguany les protagonistes del cant de la Carxofa en honor a la Mare de Déu de l'Olivar i al Crist de la Bona Mort. El Castell d'Alaquàs va acollir ahir la prova de veu de l'Àngel, un emotiu acte en el que el públic, com és tradició, va triar les veus que cantaran els dies 8 i 9 de setembre aquesta composició musical i tradicional del segle XVII. El cor, format pels 22 xiquets i xiquetes que han format part del procés de selecció, així com la jove orquestra de la Unió Musical d'Alaquàs, van fer de la d'ahir una nit màgica i emocionant. La xiqueta que cantarà la Carxofa en honor a la Mare de Déu de l'Olivar reconeixia l'emoció viscuda. Me he puesto a llorar pues porque estoy muy contenta. He estado un año ya ensayando y es una de las cosas más importantes para mí. Esto es como la voz Kids, ¿te cogen? ¿No te cogen? Desde que me seleccionaron para cantar en el castillo estuve pensando en la letra todo el rato por si se me olvidaba. Lourdes López Estreder s'expressava així. M'he sorprengut molt perquè jo no sabia que anava a passar tant i m'ha agradat molt. I no sé, és una aventura molt agradable i m'agrada molt. Has hagut de passar molts sacrificis i has treballat molt dur aquest estiu? Sí, molt. Sí, i quins sacrificis has fet, per exemple? Pues ensayar molt en casa, curar-me la veu i no forçar molt. I no beure molt aigua i gelats ni res. Un gran treball que comença als centres educatius i que continua a la Unió Musical d'Alaquàs, on la directora i preparadora dels Àngels, Ruth García Martínez, els forma tècnica i musicalment per a aquest event. Doncs bé, és un acte molt emotiu perquè els xiquets han estat tot l'estiu amb mi, preparant-se la lletra, la cançó, escoltant l'acompanyament en el piano. Durant tot el mes de juliol hem fet uns 5-6 assajos, després han anat a casa, s'han estudiat el que hem treballat en una primera fase a casa i ara en agost han tornat de vacances, cuidant-se la veu tot l'estiu i hem tornat a repassar un poc l'afinació, qüestions de tècnica vocal per a que puguen col·locar bé la veu, que siga bonica la dicció i correcta, que se senta el text, el que estan dient, no? L'alcaldessa d'Alaquàs, Elvira García Campos, acompanyada de tots els col·lectius que fan possible aquest acte, els Clavaris del Crist 2014, la Confraria de la Mare de Déu de l'Olivar, l'Associació Amics de la Carxofa i l'Ajuntament d'Alaquàs, van obsequiar tots els participants, així com el professorat dels col·legis i els membres del tribunal, amb un record en agraïment. Alaquàs viu la seva gran festa els dies 8 i 9 de setembre.